Sovint parlar de natació adaptada a Catalunya té nom i cognom. Sarai Gascón, la nedadora del Club Natació Terrassa, amb medalla paralímpica, va tornar a dominar el Campionat de Catalunya que va organitzar el seu club. En categoria masculina, el millor va ser Miguel Luque, del Granollers. Per clubs, la victòria va ser pel Mataró. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa van acollir dissabte el Campionat de Catalunya d'hivern de natació adaptada, amb un alt nivell de participació. Sarai Gascón, del CN Terrassa, i Miguel Luque, del Sant Rafael, van ser els millors nedadors de la competició. La garenca va guanyar la prova dels 50 metres lliures i va establir una millor marca personal del campionat i també va pujar a l'esglaó més alt del podi als 50 i 100 papallona. Gascón va acabar sumant 925 punts. De la delegació local també s'ha de destacar la tercera posició de Pau González, als 200 lliures masculins. El Campionat de Catalunya arriba per primer cop al CN Terrassa en una clara aposta de l'entitat per la natació adaptada. D'aquesta competició estic supercontenta que es faci al meu club i de que per fi s'hagi creat aquí una secció de natació adaptada, consolidada, i que es pugui celebrar un Campionat de Catalunya al meu club, doncs per mi és tot un honor. Per clubs, la primera posició va ser per al CN Mataró, amb 99 punts. Segon i tercer van acabar el Sabadell i el Barcelona. El Natació Terrassa, que participava amb 4 nedadors, va ser cinquè. El Vallès Occidental, de fet, es va convertir el cap de setmana en el centre neuràlgic de la natació adaptada. A Sabadell es va celebrar el Campionat de Catalunya per a persones amb discapacitat intel·lectual, organitzat per Special Olympics i la Federació ACELL. S'hi van aplegar més de 360 esportistes de Catalunya, Andorra i Castelló. La natació és una de les 16 disciplines que les dues entitats promouen durant tot l'any a través de competicions i trofeus regulars. Tenemos categorías de nivel máximo, donde compiten nadadores muy buenos, donde hacen relevos de 4 por 100 metros y tal, y el nivel más bajo de todos, que es flotabilidad. Personas que tienen que ir con un flotador acompañados del monitor. Es decir, nosotros somos Special Olympics. ¿Qué quiere decir? Que compiten todos, no solo los mejores. El Club Natació para mí es como una universidad, ahí se aprende todo, la carisma, todo el esfuerzo.